Sí. Sí, comencem, no? Bona tarda, benvinguts. Benvinguts al Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, a la Casa dels Arquitectes, també diem de l'arquitectura. Volia agrair la presència en Xavier Olivella, gerent de l'Institut Municipal de Paisatge Urbà i Qualitat de Vida de l'Ajuntament de Barcelona, Enric Stigman, president de la Fundació Eina, a Jordi Rogent, excap del Departament de Patrimoni Arquitectònic de l'Ajuntament de Barcelona, i Àlex Mitrani, professor d'Eina i coordinador del llibre que avui presentem. Totes les presentacions de llibres són un motiu d'alegria per nosaltres i encara més sent jo el vocal de cultura d'aquest Col·legi d'Arquitectes, perquè entenem que els llibres són la manifestació, màxima manifestació de la cultura. Crec que el llibre que presentem avui és molt interessant, primer perquè posa de relleu i reivindica un tipus d'intervenció arquitectònica que de vegades passa una mica desapercebuda, perquè no és de gran escala, de gran format, no? I tantes vegades aquestes intervencions de l'interiorisme, que podríem dir fins i tot comercial, el petit interior, queden com figures menors que no ho són en absolut, no? Però en segon lloc, perquè intenta donar resposta a una situació que està vivint la nostra ciutat, la ciutat de Barcelona, que s'ha donat acceleradament des del 2015 degut a l'entrada en vigor de la llei d'arrendaments urbans, com sabeu tots, i que hem començat a veure desaparèixer tantes botigues que han estat part de la identitat de la nostra ciutat, una ciutat que després dels Jocs Olímpics algú va dir que era la millor botiga del món, no? I que en aquest moment podríem dir que està perdent aquesta identitat, aquests elements de referència que eren propis, no? El llibre, més enllà de l'efectisme de la premsa, que d'una altra banda podríem dir que ha anat perdent pistonada amb la reflexió sobre aquest tema que havia estat, diguéssim, principal fa uns quants mesos, aconsegueix recollir la tasca que ha desenvolupat el grup de recerca en història i estudis de disseny d'Eina, que va veure la necessitat d'abordar la qüestió des d'un punt de vista del propi disseny. I per tant el llibre recull com dos processos complementaris. Per una banda, el debat entre professionals del disseny i d'altra banda un cert exercici historiogràfic, és a dir, de recollir aquesta memòria i quantificar-la. El llibre no és un llibre d'història pròpiament, és un llibre amb un profund esperit de reivindicació i salvaguarda del patrimoni, reivindicació que va adreçada a l'administració, quan avui en representa el Xavier Olivella, no vol dir que sigui ell l'únic, no? I va adreçar a l'administració en forma d'al·legacions a la llei, al Pla Especial de Protecció i Potenciació de la Qualitat Urbana de l'Ajuntament de Barcelona, que s'ha produït. A més, el llibre recull alguns dels exemples d'arquitectura comercial que més o menys tots tenim al cap, no? Pues la Casa Manyac d'en Jujol, la Joieria Palou de Santiago Marco, els edificis comercials de la SEAT, ja desapareguts, a la zona franca d'Ortiz Echagüe i Echaide, la Galeria Mates de Baray Smith, els establiments de l'Olivetti, de Correa Milà, BD, ja desaparegut, o tot un altre seguit d'establiments que es troben a l'àrea de Tuset, no? Com serien Flash Flash, Jardineto, la Boutique Renom, que aquests encara tenim la sort que aguanten. Com us dic, és un llibre d'història molt viu, que està segur que estem segurs que servirà molt per entendre un patrimoni que ha generat una identitat pròpia a la ciutat, que l'ha diferenciat respecte a altres del món, però que d'alguna manera estem perdent. I una vegada dit això, que entenc que ens situa sobre el marc de la reflexió que farem avui, passo la paraula a Àlex Mitrani perquè comenci la sessió. Moltes gràcies, bona tarda. El que faré, jo seré molt breu i més aviat faré, si cal, la funció de moderar i de convidar al debat, i el que faré senzillament és presentar el grup de recerca en Història i Estudis de Disseny d'Eina i una mica quin ha estat el procés de treball en la realització d'aquesta publicació, d'aquest llibre, que en realitat és el resultat d'un treball compartit entre professors i investigadors del Centre Universitari Eina, però també, diguem-ne, d'una comunicació, una col·laboració molt estreta amb agents i protagonistes del món del disseny i de l'arquitectura i de la gestió municipal, que no pertanyen al món universitari, no?
El grup de recerca en Història i Estudis de Disseny es va crear el curs 2013-2014, per tant, és un grup molt recent, format per una sèrie de professors, essencialment d'eina amb alguns investigadors convidats. Es tracta d'un grup que té la virtut, que jo crec que també es troba en aquest llibre, que pot semblar una mica estrany a alguns, de la heterogeneïtat i la diversitat, no? I la riquesa disciplinar, no? Dels seus diferents membres, no? És a dir, Eina és un centre en el qual, doncs, trobem dissenyadors, artistes, arquitectes, investigadors, historiadors, no? Teòrics, i aquesta diversitat, no? Es retroba també en aquest grup de recerca. Com a tal grup, nosaltres fem activitats internes, no? De discussió, d'investigació, de posada en comú de tesis doctorals. Treballem naturalment, doncs, en el camp intrauniversitari, no? En diferents simposis i congressos, però aquest és el nostre primer gran projecte, diguem-ne, col·lectiu, no? Comú, de caràcter unitari, no? I crec que n'estem força, força contents. El procés de realització d'aquest llibre ha sigut relativament lent. Relativament, si el mirem a l'escala de l'actualitat, l'actualitat és molt urgent, no? I suposo que després podem parlar, l'Ajuntament es veu més o menys assetjat, no? Per un degoteig constant de notícies, no? De vegades alarmants, no? Sobre aquesta qüestió de la desaparició de cert tipus de patrimoni arquitectònic i de disseny. Aquesta actualitat, aquesta urgència, no? De la conjuntura, òbviament, doncs, afecta i interessa Eina, el grup de recerca, però no és el nostre ritme, no? El nostre ritme, després amb el Jordi Roger, en Enric Estimat, explicarem com ha funcionat, no? Les primeres passes, no? D'aquest treball de recerca és diferent, és un procés, doncs, de recerca acadèmica i universitària, que és més lent i que, a més, ha anat una mica seguint en aquest cas l'evolució de, doncs, l'activitat normativa o legislativa de l'Ajuntament al respecte. I això també ha determinat els nostres ritmes. Aquest projecte nostre va començar per una xerrada que vàrem tenir, on vàrem convidar el Jordi Rogent, no? Com a excap de patrimoni arquitectònic de l'Ajuntament de Barcelona. En aquesta xerrada vam veure, no? Que hi havia un tema, un problema urgent, que evidentment sortia a la premsa, però que potser s'havia tractat d'una manera diferent, no? Com, doncs, es tractaven els mitjans o les xarxes, no? Des d'un punt de vista menys emocional, no? I més, no? Especialitzats. No? I d'aquí va sorgir la idea de muntar tres taules de debat, de fet van ser tres perquè hi havia tants convidats, no? Que vam decidir, doncs, dividir-ho en tres taules diferents de treball, amb convidats de diferents especialitats per discutir què s'havia de fer amb les botigues de Barcelona, com s'havien de, si és que s'havien de protegir, com s'havien de protegir, com es podien catalogar, no? És a dir, quina podia ser l'actitud del sector, no? Respecte a aquestes necessitats. Permeteu-me que llegeixi, no? Per recordar-los aquí, no? Formalment, el nom de les persones que van participar en aquestes trobades, no? És una llista, bueno, llarga, però que llegiré ràpidament. Pep Alemany, Josep Aragall, Toni Arola, Irma Ribas, Jordi Ayala, Anna Bach, Josep Buigas, Isabel Campi, Cristian Cirici, Rosa Clotet, Íñigo Correa, Sara Coscarelli, Albert Crispi, Pepe Cortés, Miquel Espinet, Sílvia Farriol, Santi Ferrer Vidal, Emilia Hernández Cross, Juanjo La Huerta, Isabel López, Tomás López, Enric Mas, Maite Matutes, Lluís Pau, Jordi Peraferrer, Oriol Pibernat, Lluís Reales, Jordi Rogent, Fernando Salas, Salvador Segura, Gabriel Esquiavone, Enric Stigman i Elias Torres. O sigui, veieu, era realment, doncs, una quantitat important de persones de mons molt diferents. Tot això es va enregistrar, es va treballar, es va elaborar, i d'aquestes xerrades, doncs, va sorgir la idea de presentar una al·legació, no? De manera, com a instàncies oficials,
una al·legació al Pla Especial de Protecció i Potenciació de la Qualitat Urbana a l'Ajuntament de Barcelona, si no llegeixo, no em surt, de l'11, que es va presentar el, primer en un nou projecte, no?, i després l'11 de març de 2015. No? El desembre de 2015 vàrem fer una taula rodona al Col·legi d'Arquitectes que també que hem transcrit, no?, i que hem... que hem transcrit, no?, i que hem traslladat el llibre. Per cert, aquí ens hem permès, diguem-ne, un gest estilístic o artístic, no?, per donar-li menys aridesa al llibre, no?, que és incloure unes il·lustracions originals de l'artista Marc Saiz, que és professora d'Eina. En aquesta taula hi va participar l'Enric Stigman, el Josep Emili Hernández Clos, el Jordi Urgent, la Sílvia Ferrol i el Lluís Pau. Tot això està transcrit en el llibre. I a partir d'aquí, no?, vam esperar un temps, vam dir, a veure, ara esperem a veure com es confirma el pla definitiu, com si el pla definitiu recull o no recull la nostra i altres al·legacions, no? Arrel d'això nosaltres vam fer una venda i una correcció que aquí s'ha inclòs, que pot semblar una mica farragós, però és interessant, crec, que això quedi en una publicació, en un llibre electrònic i en paper, no?, i que es registri, no?, com part d'aquest procés de reflexió patrimonial, no?, i d'intent de tenir des del sector del disseny i des del sector acadèmic, doncs, una relació i un impacte concret, no?, en la ciutat. I en paral·lel a això, el que vàrem fer és que els diferents professors, investigadors, membres del grup de recerca ens van plantejar un repte. No? Vam dir, com que, i ara aquí sortirà, no?, diguem, com que és difícil, doncs, assegurar, no?, potser impossible, fins i tot no desitjable, la persistència en el temps, no?, d'aquestes botigues, no?, que moltes estan condemnades a transformar-se o desaparèixer, doncs per què no fem nosaltres, no?, un exercici, no?, de, doncs, investigació històrica com a model, sense voluntat d'exhaustivitat, no?, és a dir, triem tots nosaltres o cadascú dels membres del grup, no?, que van voler participar, doncs, un exemple d'una botiga, un restaurant, un local comercial, no?, de Barcelona, que hagi desaparegut. Que hagi desaparegut o que hagi canviat, que existeixi l'empresa però que hagi canviat de local o que el local s'hagi transformat, hagi canviat d'ús, no? Llavors, com podríem, diguem-ne, donar exemple de valoració però també d'estudi i de testimoni, no?, a partir de la metodologia, diguem-ne, de l'historiador, que en el cas d'Eina sempre és empaltada, no?, amb el coneixement directe dels professionals que practiquen, no?, el disseny i en aquest cas l'interiorisme, no?, o el disseny gràfic, per exemple, pel que té a veure amb la retolació, no?, com podem recollir, investigar, valorar, no?, i oferir un material històric que vagi ja més enllà, com dèiem, de la mera polèmica. I aquí teniu el sumari, no el llegiré, espero que després tinguem ocasió potser de comentar alguns d'aquests casos particulars que hem mirat també, doncs, de documentar fotogràficament, no?, a través, doncs, de diferents exemples que jo aniré posant aquí perquè ens acompanyin. Enric? Gràcies. Ja està, no? Sí. Molt bé. Bé, jo seguiré com a guió alguns paràgrafs del llibre en la seva introducció, que s'ha convertit en al·legació. Se sent bé? Sí? Sí, sí. A veure, la voluntat del Gret no era presentar una al·legació, sinó que m'hi acosti més. Ah, ja em semblava a mi que no em sentia. Aleshores, deia que no hi havia aquesta voluntat inicial de fer una al·legació. Va ser una oportunitat, per dir-ho així, perquè va coincidir al final de la investigació amb l'exposició al públic del Pla Especial aprovat, finalment, no? Però vam pensar, home, tota aquesta reflexió que fem, què millor que tingui com a receptor la pròpia administració municipal. Però, de fet, la voluntat era fer aquest llibre i publicitar, doncs, les nostres reflexions. Aquestes reflexions van iniciar-se amb aquestes jornades de treball que el Gret va organitzar a Eina el gener del 15. Hi havia arquitectes, dissenyadors, historiadors, persones vinculades a la catalogació arquitectònica, per fer un diagnòstic, contrastar punts de vista i finalment redactar unes conclusions sobre el problema de la consideració patrimonial de l'interiorisme comercial a Barcelona.
dèiem l'interiorisme comercial perquè en aquell moment era l'interiorisme comercial que estava en risc de desaparèixer en els seus exemplars més emblemàtics. Evidentment, la feina de l'interiorista no es limita a l'interiorisme comercial, però vam pensar que l'urgència es plantejava precisament en aquesta branca de l'interiorisme, que és el dels establiments comercials. Aquestes conclusions es va afegir un document que s'envia a l'Ajuntament amb un conjunt d'observacions i recomanacions com a al·legació. I bé, doncs que quedi clar que el motiu no era fer l'al·legació, el motiu era fer aquesta reflexió i haver-hi aquesta oportunitat de coincidència de l'exposició al públic i d'acabar redactar les nostres conclusions. El 26 de febrer del 16 l'Ajuntament va aprovar definitivament aquest pla, un pla que té un nom raríssim, Pla Especial Urbanístic de Protecció de la Qualitat Urbana, Catàleg de Protecció Arquitectònic, Històric i Paisatgístic dels Establiments Emblemàtics de la Ciutat de Barcelona d'Iniciativa Municipal. Gairebé perds l'alè. Abans havia dit Pla Específic de Protecció i Suport dels Establiments Emblemàtics, i punt. Però bé, no sé si va ser el canvi d'Ajuntament o què, que va propiciar doncs, el canvi de denominació. No va tenir res que veure. Bueno. L'informe tècnic jurídic per a l'aprovació definitiva, és a dir, després del procés aquest d'informació al públic i de rebre les al·legacions, els redactors van redactar aquest informe tècnic jurídic per a l'aprovació definitiva i que indica la presentació de 51 al·legacions, entre les quals la nostra, la del GRET, resoltes individualment i d'una manera raonada, i que el conjunt de canvis i ajustos introduïts cerquen completar i millorar el document i no alteren els objectius fonamentals del pla, pel que no s'escau un nou tràmit d'informació al públic. Naturalment, aquesta conclusió a nosaltres es va ben fotre, per dir-ho de manera clara. Per què? Perquè nosaltres volíem millorar aquest pla. No anàvem en contra del pla, el volíem millorar. Però el que passa és que és probable que la voluntat d'evitar un nou tràmit d'informació al públic, tot evitant modificacions substancials, per tant, s'obria la caja de Pandora, vull dir, expliqui la recepció simpàtica, això sí que és veritat, de la nostra al·legació, i alhora el rebuig a incorporar els seus continguts més conceptuals i reflexius, a considerar explícitament la importància del projecte d'interiorisme, per tant, que no se li dona prou importància en el catàleg, i a afegir bé d'interès documental a les categories de protecció. O sigui, en resum, nos demanàvem pràcticament aquestes dues coses. Les altres aspectes del treball, d'alguna manera, havien coincidit amb els redactors del pla. Evidentment, no eren uns bons professionals. No? Bueno, els redactors del pla i del catàleg insisteixen en l'informe tècnic jurídic en el seu caràcter instrumental. Caràcter instrumental, la preservació, la identificació i la definició de la preservació de cada establiment emblemàtic i que de mode ben explícit deixen al món gasós de la cultura prohibir les polítiques i els mitjans que possibilitin de manera plausible aquesta preservació. O sigui que el pla no es mulla en els procediments per garantir els objectius explicitats. Ho deixen al món de la cultura i de la política, evidentment. No? Bueno. Les jornades de treball organitzades van tenir lloc a la nostra escola els dies 15, 22 i 29 de gener de 2015. La primera sessió, de caràcter molt obert, va servir per debatre generalitats sobre l'assumpte i reflexionar sobre el significat d'un concepte tan abstracte com el del patrimoni i sobre les implicacions que hi tenen la política i la societat. O sigui, ja d'entrada ja vam discutir el concepte de patrimoni, abans d'entrar en matèria. Penseu que... A veure, això ho he dit o no? Des del punt de vista del disseny, del món. No, això no ho he dit, no. Això i tampoc ho has dit massa clar, no? Vull dir, hi havia... Bueno, segueixo perquè ho dic més endavant, això. Una segona sessió, un cop identificat el context en què ens trobem, va centrar-se a determinar el modus operandi més adequat a l'hora de regular aquest patrimoni i entendre on són els límits reals d'aquesta regulació per al món del disseny.
i la tercera sessió s'orientar cap a una síntesi dels continguts debatuts a fi de poder-ne extreure en conclusions i fer-les públiques, no fer-ne una al·legació. Això és la veritat. Bé, a continuació hi ha un recull que jo abreujaré, naturalment, perquè és llarg, però alguns punts sí que val la pena insistir en ells. Que enfoquem el tema, això són els continguts debatuts, o sigui, enfoquem el tema des del punt de vista del món del disseny, des de l'àmbit propi de les nostres competències. Evitem les derivades costumistes, sentimentals, econòmiques, socials o comercials, sense ignorar-les. Aquesta és la nostra aportació específica al debat ciutadà en què altres ramificacions poden arribar fins i tot a qüestionar el model de ciutat i el paper regulador de la política sobre l'economia dels mercats. O sigui que quedi clar que era una aproximació al tema des del món del disseny que no apareixia en el debat que en aquell moment es feia públic a través dels mitjans. I van dir, home, potser els dissenyadors, els arquitectes, els interioristes, alguna cosa hem de dir aquí, no? Bé, i aleshores comencem dient alguna cosa, a veure, el dia 20. Un dels objectius del pla especial és la preservació de l'interiorisme d'aquells establiments considerats emblemàtics, adduint substancialment raons d'imatge i de qualitat urbana. De qualitat urbana. A veure, que m'he perdut. On, en un tot patrimonial, com no pot ser d'altra manera, es fa difícil distingir els valors que aporten el caràcter i les singularitats de l'activitat i la mercaderia de l'establiment dels valors artístics del seu disseny. O sigui, de seguit vam veure que en el debat aquest hi havia una barreja. Una barreja entre el continent, que és el que el pla protegeix, i el contingut del qual el pla se'n desentén. Nosaltres, com a dissenyadors, dèiem que van un implicat amb l'altre, d'una manera indissoluble. Activitat i disseny van units d'una manera indissoluble. Però paradoxalment, el pla especial aprovat inicialment parla d'establiments emblemàtics i no de locals emblemàtics. És curiós, perquè van a conservar el local, però es desentenen de l'establiment, que és l'activitat. O sigui que potser que el nom l'haurien de canviar, en lloc de dir establiments, haurien de dir locals. Ens consta que el pla especial ha pogut contemplar en algun moment de la seva redacció, i és veritat, la protecció específica de l'activitat comercial pròpia de l'establiment protegit com a bé cultural immaterial. No se n'ha sortit. En el dossier de premsa facilitat per l'Ajuntament, els redactors del pla es lamentaven de la impossibilitat legal de preservar o condicionar normativament l'activitat d'un local catalogat. Una directiva europea estableix clarament el principi de llibertat d'establiment, és a dir, no es pot establir normativament l'activitat d'un determinat local comercial. És una llàstima. Algun comentarista, en el context de l'ampli ressò que la notícia va tenir a la premsa, va escriure que la preservació integral de la decoració d'una botiga, desentenent-se de l'activitat històricament l'acompanyada, donarà peu a l'esperpent. I segons el nostre paret, l'encertava. Si bé ja ens ensumàvem aquesta impossibilitat des del món del disseny, tampoc deixàvem d'intuir que la permanència de l'activitat és la garantia de la digna conservació de la decoració original. Aquí el paper d'un patrocini o un mecenatge no s'hauria de descartar. Llavors, després d'haver dit això, que activitat i local, o sigui, decoració, van íntimament lligades, doncs, dèiem, reconeixem el caràcter essencialment transitori de l'interiorisme comercial. Atès que l'acomodació d'una activitat comercial a les condicions reals d'un local no hauria de sobreviure a l'evolució de les circumstàncies inicials i menys encara a la renovació o el canvi d'activitat. La decoració, el disseny d'interiors, i això és gairebé pedagògic, s'encarrega d'aquesta acomodació i descobreix aquelles possibilitats que tot edifici ofereix, d'una manera o d'una altra per acollir amb naturalitat continguts no contemplats específicament d'origen. La decoració s'hauria d'ajustar a les necessitats, les mides,
les modes, els gustos i les biografies dels successius ocupants, atenta a la temporalitat i a l'aniquilació. Parafrasejant Adolf Loos i manllevant la cita al meu col·lega i amic Lluís Clotet, podem dir que l'ornament no és un delicte si es pot despenjar i substituir fàcilment per un altre. La seva lleugeresa el converteix llavors en una virtut. Pensem que conservar no és únicament preservar. El llegat patrimonial es pot conservar documentant la seva memòria. Conservar l'establiment, la botiga o algun dels seus components comporta sovint la seva fossilització, una forma sense contingut o el pastitx, lluny de la pretèrita dignitat ajustada a l'activitat original i als signes dels temps. Cal abandonar la concepció tradicional de patrimoni entès com a mera conservació, atès que la mateixa raó de ser de l'interiorisme comercial implica la renovació constant dels seus espais. Cal establir, doncs, un ventall de possibilitats que va de la preservació integral a la documentació, contemplant també el desplaçament al museu d'alguns elements. Els criteris de classificació dependran del seu valor artístic i cultural, però també de la plausibilitat dels canvis d'ús de l'establiment. I aquí dèiem una cosa que jo crec que té el seu interès i que també en fèiem ressò a l'al·legació. Advoquem per una redacció dels projectes d'intervenció en els establiments catalogats. Això ja no és tant la conservació, sinó com una possible guia a la intervenció en els locals classificats. Això, el catàleg està confeccionat a base d'unes fitxes, i en aquestes fitxes, que déu-n'hi-do, bé que estan bastant bé aquestes fitxes, eh? Sí. Que has de reconèixer que estan molt bé. Eh? Aleshores, donen pautes de com es pot intervenir, d'alguna manera, no? Que es pot tocar, que no es pot tocar, etc. No? Llavors, advoquem per una redacció dels projectes d'intervenció en establiments catalogats que comptin sempre amb el concurs d'arquitectes o dissenyadors d'interiors com a tècnics facultatius. Ho dic perquè el catàleg no parla mai del projecte, parla d'intervencions, de transformacions i coses d'aquest tipus, i això, sense projecte, a nosaltres, per nosaltres, no té cap sentit. Eh? O sigui que insistim en que ha d'haver-hi un projecte i que aquest projecte arrossegui, doncs, podríem dir, el talent, però pues, sí, la sensatesa, eh? La capacitat, sí, d'aquests tècnics facultatius. No? D'altra banda, és indispensable la presència, bueno, això no cal, això dèiem que, a més, el diàleg amb els ajuntaments o amb l'Ajuntament de Barcelona, amb els seus tècnics, havia de ser un diàleg obert, i amb tècnics competents també, de tècnic a tècnic, segur que s'entenen. No? Sovint un bon projecte d'intervenció d'un bé catalogat és la millor manera d'entendre un lloc. Sovint un bon projecte d'intervenció, estem parlant des de la carrera, estem parlant des de com a arquitecte i com a dissenyadors. Sovint un bon projecte d'intervenció en un bé catalogat és la millor manera d'entendre un lloc, de revelar, com tota obra d'art, l'essència del lloc en el que s'intervé. Un bon projecte mai anirà en contra del lloc, encara que sembli no obeir els dictats de la norma o de la fitxa. Afegeixo jo. I ja per acabar. Bé, de fet hi ha dues coses. O sigui, quan es va convertir en d'allò, en al·legació, vam reduir tot això a dos consells que, evidentment, no ens van escollir, no van acceptar. Ens agradaria veure a la redacció del Pla Especial una definició més rotunda del paper del projecte d'interiorisme per intervenir en els locals catalogats. Caldria exigir que els projectes fossin redactats per tècnics plenament competents en la matèria i que no es donés menys importància al projecte que a l'estudi històric que pugui justificar-lo. El valor artístic de la intervenció prevista rau en el projecte i aquest, com ja s'ha dit aquí, pot revelar el lloc amb la màxima pertinència. Confiança, doncs, i exigència també en el projecte. I després, dèiem, proposem la creació d'una nova categoria, la d'aquells establiments que hagin merescut de forma unànime un reconeixement públic i manifest de la vàlua del seu interiorisme.
vaja, que caldria que s'hagués esdevingut un bit. Un bit és un bé d'interès documental, però pels locals, ara existeix pels edificis. Si desapareixen aquests locals, hauria de ser obligada a la documentació detallada de les seves característiques i també que aquesta documentació s'incorpori a un annex del catàleg que permet iniciar un cos documental que es podria engruixir amb les fitxes d'alguns locals històrics malauradament desapareguts. Com en aquells dies havia desaparegut Àncora i Delfín en dates molt d'allò, pensàvem, sense anar més lluny, en ja l'esmentada Àncora i Delfín. Recordem, per acabar, que documentar també es preserva. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies per haver vingut i especialment havent de lluitar contra un element important com és el Barça, però bueno, gràcies per tant dues vegades. Com em sembla que teniu clar molts de vosaltres, jo no sóc professor d'eina, jo no sóc per tant del grup de recerca i investigació, però poc després de la meva jubilació a l'Ajuntament de Barcelona, la gent d'eina, per diferents circumstàncies, em va demanar que si podia anar a fer una classe, una xerrada, sobre el tema del catàleg i les categories de protecció, bé, tot això que sembla que jo sàpiga tant, si més no, pels meus anys de dedicació en el tema. I precisament perquè l'última etapa meva com a cap del Departament de Patrimoni de l'Ajuntament va coincidir amb un que es començava a parlar i que jo clarament vaig posar sobre la taula tant del regidor d'urbanisme, del que jo depenia, com de que fes gestions amb el regidor de comerç, perquè es veia venir que l'any 14 passaria alguna cosa, no? I estranyament els botiguers no se'n preocupaven gaire. L'administració des de la part del comerç tampoc semblava que es mogués gaire i a mi, bueno, em feia angúnia perquè veia venir que hi haurien doncs, alguns d'aquests locals que desapareixerien o canviarien moltíssim. Com que quan vam fer el catàleg nosaltres vam introduir dins del catàleg que encara en aquell moment estem parlant, clar, el catàleg s'aprova l'any 2000 però es comença a fer l'any 1994. La paraula històric artístic encara figura en el títol del treball que vam fer. Estic d'acord que el títol d'aquest treball que heu fet vosaltres és complicat. Jo en aquell moment em va semblar que l'històric i artístic ja no tocava posar-ho, però els mateixos advocats van recomanar que sí per lligar per temes legals i tot això. Bé, doncs vam decidir que també les botigues tenien el seu valor, sobretot per un problema de dicotomia que fins i tot el mateix Ajuntament encara no havia sabut resoldre i que em sembla que encara no ha acabat de resoldre del tot, que és el tema del paisatge urbà. Sí que ara tot depèn del mateix regidor i tot, no? Perquè on comença el paisatge urbà i acaba la protecció del patrimoni o la intervenció en el patrimoni o la intervenció. Vull dir, són temes que havíem intentat al llarg de tots aquests anys doncs, anar mirada que confessin i per sort el feeling entre la gent del meu departament i jo i la gent del departament doncs, de paisatge urbà que tu ja portaves en aquell moment, doncs, bueno, hi havia bon feeling personal i aquestes coses a vegades ajuden molt a resoldre temes que des de l'organització administrativa no s'havien acabat d'organitzar. Bé, doncs, va sortir quasi en aquesta xerrada amb Eina quasi el tema de les botigues i ells, lògicament, van dir, a part de que si una església o un edifici d'habitatges o un hospital doncs, és mereixedor o no de protecció, Eina, precisament toquem, com heu explicat molt bé, temes molt més d'interiorisme, de grafisme, vull dir, coses
que tenen en els locals comercials la seva màxima expressió. I aleshores allà van començar a sortir una sèrie d'idees que van portar a la dir, home, podríem fer aquestes tres jornades. No? I el meu paper amb totes aquestes reunions va ser el dir, home, allò que jo també havia intentat dir abans amb la resta d'edificis. És molt fàcil dir que aquest edifici és molt bonic o aquest edifici és històric, s'ha de conservar. Absolutament d'acord. Però llavors analitzem tot això què significa. Hi ha un tema de propietat privada que la Constitució, que encara que no ens agradi o no la votéssim, doncs l'hem de seguir, i diu que la propietat privada és sagrada, no? Sí que parla de la funció social de la propietat, però vaja, tot és molt complicat. Hi ha uns drets de la gent que viu en aquests llocs, hi ha tot una evolució, per sort, tots tirem endavant, la vida evoluciona. Jo sempre dic, és fàcil protegir una església o intervenir-hi, perquè els que estem en aquesta taula, l'Àlex, no ho sé, si va viure doncs, un canvi important, com és allò de que la missa es deia d'esquena al poble i després es diu de cara, i ara es diu de cara al poble, però això és fàcil de resoldre, però la missa continua sent la mateixa de fa molts anys, no? Mentre que, en canvi, la vida, i especialment el comerç, que és l'àmbit que ens tocava a nosaltres, aquest, per sort, té uns canvis constants. No es ven i, per tant, no es compra o no es compra i, per tant, es ven igual ara que fa relativament pocs anys. Els colmados de quan nosaltres érem petits, doncs bé, ara són una cosa absolutament diferent. La mateixa manera de vendre sabates o la mateixa manera de vendre jerseis no té res a veure amb quan jo era petit, per exemple, no? Sí, una de les raons per les quals, des del punt de vista del disseny, diem que un local està ben resolt i pot arribar a ser emblemàtic és perquè aquesta relació forma-funció és l'adequada. Si la forma de vendre canvia, doncs és lògic que també hagi de canviar la manera de muntar. La gent de patrimoni industrial ho té molt clar. Les fàbriques, a més de ser edificis interessants del punt de vista arquitectònic, han de servir per desenvolupar el procés de fabricació, i el procés de fabricació canvia, i per tant, per això han de dissenyar un tipus de contenidors que puguin admetre molts més canvis, cosa que moltes vegades les botigues doncs, és una dificultat. Hi ha tot un tema normatiu. Com jo recordo amb els passatges del llibre, clar, hi ha una directiva europea que els medicaments que es venen sota recepta han d'estar en un lloc i han d'arribar a mans del farmacèutic venedor a través d'un tubo, a través d'un robot, no com abans que anaves, obries la porta d'una vitrina i traies la penicilina, la tenien guardada amb una, quan jo era petit la tenien guardada amb una nevera, però tota la resta estava en aquells. Si aquells armaris no han de contenir medicaments, què han de contenir? No? O sigui, tot no és tan fàcil dir això és maco i s'ha de guardar, sinó com fer-ho. Però com també sabeu, donant-hi voltes i pensant-hi, s'arriben a trobar solucions que moltes vegades fan compatible aquests dos mons aparentment diferents. I va ser precisament en allà on precisament l'Enric Stigman em va acabar de convèncer que el disseny de botigues, de locals, és efímer per si mateix. Vull dir que moltíssimes vegades la persona que fa el projecte no està pensant en que això duri per sempre. Amb habitatges passa el mateix, però no tant, perquè els habitatges duren molts més anys, no? L'avantatge d'aquesta llarga llista que tu has llegit és que hi havia de tot. Hi havia historiadors, hi havia arquitectes.
hi havia gent, arquitectes i dissenyadors, que havien fet establiments que van arribar a semblar que eren emblemàtics i que els hi havien canviat. En l'Espinet i l'Ubac, en aquell moment, els estaven canviant un restaurant que ells havien fet i que estava en les llistes dels possibles edificis a conservar el dia de demà, en aquest catàleg. No? O sigui, va servir perquè sortissin molts problemes que jo posava sobre la taula i que molta gent no hi havia pensat, i moltes vivències que jo no havia tingut i que també em van fer res. I d'aquí aquesta idea de dir, escolta'm, que no caigui, que no quedi en un buit i no quedi només en un llibre, que sempre és d'elaboració lenta, sinó que puguem sintetitzar un bon document que pugui servir per alguna cosa a l'administració. Jo he de dir que poc després de que jo me n'anés de, deixés l'Ajuntament, es va començar a activar tota aquesta comissió, depenent en aquest cas més de paisatge urbà, diria que per sort, i no del Departament de Llicències i d'Urbanisme, com hagués sigut la lògica normal si se seguia el que s'havien fet durant els anys que jo vaig ser-hi, i bé, es va fer una feina molt exhaustiva i molt ben feta, com quan tu m'has preguntat t'he dit que sí, perquè les fitxes són molt completes, però bueno, vam trobar a faltar-hi unes quantes coses d'aquestes que l'Enric ha anat llegint. Clar, com heu vist, estem parlant d'una xerrada del 2014, d'unes jornades primers del 2015, per tant, fins i tot quan em repassava les galerades del llibre, del meu article, pensava, home, potser hauries de posar, i he posat dues notes, perquè, home, això és el que dèiem en aquell moment, però ara ja sé que la cosa ha canviat, no? Però jo crec que és un llibre molt, molt interessant i molt oportú, especialment perquè veure una al·legació feta per un grup important de persones que segur que tenen molta relació amb allò que estan estudiant i amb allò que estan al·legant. I que com que cap de nosaltres era propietari d'una botiga que o desapareixia o si ens la posaven al catàleg ens semblava que ja ens queia el món a sobre i que no hi havia manera de deixàvem de fer negoci, no? Jo crec que és una al·legació molt d'escola i que precisament una reflexió d'aquest tipus és la que m'agradaria que les escoles, les altres escoles, tant de disseny com d'arquitectura, poguessin arribar a fer en les futures modificacions de catàlegs, de digue'ls-hi com vulguis, però que segur que s'han de portar a terme. No? I per tant, felicito a Eina per aquesta iniciativa i pels esforços que s'han arribat a fer perquè això arribi a tenir consistència. Doncs no és gens fàcil, però bé, i donar les gràcies al col·legi perquè ens va semblar que això presentat a l'escola o presentat amb un altre tipus de local, home, era igualment interessant, però que havíem de reivindicar que també una part de la feina dels arquitectes molt important és en el món del disseny, i que per tant aquí es fan trobades interessantíssimes sobre urbanisme, sobre criteris d'arquitectura, sobre grans edificis, i aquesta part estava potser una miqueta oblidada i per això ens va semblar que això. Doncs gràcies. I jo que he viscut les al·legacions i l'haver de resoldre-les i haver de donar la cara des de l'altre costat on estic ara, gràcies especialment al Xavier Olivella. Perquè no és fàcil la feina tècnica de llegir-se i de resoldre les al·legacions. Com podeu suposar, les pressions exteriors són
exteriors i interiors dins de la casa són molt grans, i que tu, que no ets un tècnic en aquest aspecte, ell no és arquitecte, no és, és, ve del món de SADE i de l'administració i gestió d'empreses, en tot moment ha sabut tenir molt en compte el criteri dels tècnics, que t'explicàvem i et demanàvem que fessis de pont amb els polítics amb temes que no són gens difícils, que no són gens fàcils. I com això, quan es fa una al·legació s'acostuma a parlar malament de la persona que no ha resolt l'al·legació de la manera que volíem, i no estic dient que tu hagis fet això, però volia deixar clar el paper del Xavier i donar-li les gràcies d'estar aquí i d'explicar-nos com l'Ajuntament va fer i està fent passos per resoldre alguns dels temes que aquí tenim. Gràcies. Primer, gràcies a tots per venir. Gràcies també per l'agraïment. La veritat és que han sortit moltes coses avui i no sé si tindrem prou temps per donar resposta o aclariments a tot el que s'ha dit i el que s'ha fet des de l'Ajuntament una mica per intentar donar resposta al problema que va sorgir justament, malgrat que estava previst i s'havia anunciat i feia 15 anys que se sabia que el 2014, bueno, 25 anys que se sabia que el 2014 vencia la llei la congelació dels arrendaments de les botigues aquestes, malgrat que se sabia que no s'havia actuat referentment. De totes maneres, bueno, dos aclariments. Primer, les al·legacions no les van respondre des de paisatge urbà, les van fer des de planejament, gent que tu coneixes de la casa també, l'Amèlia, Mateus i a més, nosaltres vam col·laborar amb una resposta especialment en aquelles al·legacions que feien referència al contingut de les fitxes que es van elaborar. Aquestes sí que les van preparar des de paisatge urbà. Les que feien referència més a temes conceptuals, aquestes sí que les van fer més des de l'àrea de planejament, tot i que vam ser, però no les van fer directament nosaltres. No sé per on començar perquè han sortit moltes coses, però una mica intentant anar al principi, quan va sorgir el problema de la definitivament d'aquests dels lloguers, i van començar a tancar botigues, va haver una mica d'espant a l'Ajuntament, van començar a sortir notícies als diaris, i això ja sabem que políticament fins que no sortim als diaris, fins que no surt algú als diaris sembla que no existeixi, no? Mentre estigui allò camuflat és latent i no en fem cas. En el moment que comença a sortir els diaris i comença a haver pressió, tots hem de respondre i donar una solució molt ràpida a un problema com aquell que s'havia gestat durant 25 anys, doncs no era senzill. I no era senzill per moltes raons. Primer, perquè durant aquest temps, de tota la gent que estava treballant en botigues aquestes, amb lloguers congelats, havien viscut de tots els colors. Hi havia tota la casuística possible per haver. Gent que havia arreglat amb els propietaris el tema de la continuïtat del lloguer i, per tant, havia fet inversions, havia fet pactes, havia actualitzat lloguers i havia solventat la seva situació i podia continuar amb el negoci tranquil·lament. Gent que, al moment que li van dir pots optar entre actualitzar el lloguer o congelar-lo i al cap de 15 anys et vens i ja veurem, doncs van optar a dir, mira, jo ara tinc 50 anys, als 65 em toca la jubilació, no tinc relleu generacional, per tant, em quedo amb el lloguer que estic i ja tancaré i ja s'encarregarà un altre. Per tant, no es va preocupar, però perquè tenia un projecte de vida de que li tocava la jubilació i per tant no havia de continuar. O d'altra gent que senzillament va voler negociar amb el propietari i el propietari no va voler de cap manera i per tant no va haver manera d'arribar a un acord. Però sí que és veritat que hi havia molta gent que s'havia preocupat d'arreglar la seva situació. Per tant, voler fer una actuació des de l'administració que beneficiés només aquells que no havien aconseguit arreglar el seu problema o no s'havien preocupat o per les circumstàncies que fossin no s'havien dedicat, també era una mica un greuge comparatiu respecte d'aquells que sí que havien treballat i havien actualitzat els lloguers, havien fet inversions, inclús alguns havien comprat els locals i demés. Per això hi ha la primera dificultat. Bueno, quan surt això, l'Ajuntament que decideix fer? El primer, com sempre fem, una comissió. No sé què decidir, fem una comissió. Una comissió en la que, de veritat, era molt àmplia, la comissió d'establiments emblemàtics, en la que hi havia gent de comerç de l'Ajuntament, però després hi havia representants de l'Associació de Comerços Emblemàtics, havia el representant d'una associació que es va crear ad hoc al moment de propietaris d'establiments emblemàtics, perquè aquests també tenien la seva dir. Hi havia gent del COAC, gent
del PIMEC, del gremi del Consell de Gremis, de sindicats, inclús de la FAB, una comissió molt àmplia, i es va començar a discutir. I allà ja es va veure que arribar a un acord seria pràcticament impossible. Els interessos dels propietaris i dels jugaters eren absolutament contradictoris i no tenien manera de costar posicions. Els propietaris, la voluntat és, mira, jo si tinc un local que és emblemàtic, ja m'encarregaré jo de preservar-lo, si vull, però sobretot no em condicionis el meu futur fent-me una fitxa, un catàleg o posant una traves perquè pugui fer el que vulgui amb aquest local. Per tant, primera problemàtica. Els jugaters, per altra banda, deien, no, m'has de protegir l'activitat perquè jo sóc molt important, perquè porto 50 anys en aquesta activitat i no pot ser que desapareixi i per tant, has de protegir una activitat. I tu li dius, sí, jo protegi una activitat, però com la camiseria Bonet allà al Pla Sant Jaume. Però vostè ven camises i americanes. Segurament podem protegir un que està, no sé què, bufa ampolles i que té una component artística o artesanal molt específica, però algun que fa compra camises i les revent, malgrat tingui un tractament molt diferent i el tracte al públic sigui molt diferent del que pot fer Zara, no és aquests fan el mateix, fabriquen camises, les compren i les venen, i per tant protegir determinades activitats és molt complicat perquè no hi ha base sòlida per protegir-les, i la directiva de serveis europeus ho deixa molt clar i ho restringeix molt. Per tant, al final vam dir, escolta'm, aquesta discussió, no és que no arribi en llocs, ja buscarem conclusions i demés, però mentrestant anem a fer una feina molt més des de l'òptica de lo que estem segurs que podem protegir i preservar, que és fer un catàleg d'establiments emblemàtics. Aleshores, és cert, amb les presses que es va prendre aquesta decisió, es diu, bueno, quines dades tenim? I vam començar a buscar bases de dades que teníem recollides de nosaltres com a ajuntament i altres entitats, doncs, d'establiments que d'alguna manera podien ingressar dintre aquesta llista d'emblemàtics. Referència, nosaltres havíem fet un llibre des de l'Institut de Paisatge Urbà que es deia Botigues emblemàtiques, guapos per sempre, que són unes botigues que portaven 50 anys amb la mateixa activitat i amb la mateixa decoració o el mateix estil, i van dir, bueno, doncs aquests són els candidats a engrossar aquesta llista d'emblemàtics. Des del comerç s'havia fet una altra llista per una altra cosa que no té res a veure, però també es va aprofitar, bueno, agafem aquests 400 establiments que ells han assenyalat com més que emblemàtics pel tema patrimonial, si eren emblemàtics per l'arrelament al territori, i bueno, doncs mirem aquests també perquè potser alguns tenen també valors a protegir, i després doncs, hi havia un llibre de farmàcies que també és històric, bueno, vam juntar totes aquestes bases de dades i vam dir, bueno, anem a mirar un a un, a veure quins són els que són susceptibles de ser catalogats i que tenen uns valors històrics reconeguts i que podem catalogar. Però, primera dificultat, només podíem registrar, catalogar, preservar aquells elements patrimonials que tenia a la botiga, independentment, veieu, de la cosa més important, que segurament és l'activitat que realitzen i moltes vegades el botiguer que regenta el local, no? Que és el que dona caliu al local i que el dia que ell desaparegui, doncs aquell local, si no té un relleu generacional adequat, segurament anirà, s'ensorrarà. Vale? Això és, però per tant nosaltres ens vam dedicar una mica al que fèiem al catàleg de patrimoni històric artístic, preservar pedra, perquè és l'únic que legalment podíem fer, l'únic que teníem capacitat de fer ràpidament. L'altre era més un tema de voluntats que de possibilitat legal de protegir res. L'única cosa que es va plantejar al seu moment era fer un pla d'usos en què restringís el tipus d'establiments que es podien instal·lar, intentar restringir que no es poguessin instal·lar més cadenes comercials, aquestes de grans superfícies o de més a tot arreu, però això també tenia, legalment era molt complicat, perquè una botiga de proximitat, potser no cal que estigui al carrer Ferran, però pot estar a la transversal i està, si continua sent de proximitat, malgrat ha perdut tot l'encant d'estar allà al carrer Ferran. Per tant, fem un catàleg, unes fitxes, que és l'eina que tenim per poder preservar aquest patrimoni. Clar, quan això ho presentem als polítics, diuen que està molt bé, però és que a la CUR la pressió popular, la pressió dels mitjans és molt més àmplia que si i fer un catàleg estrictament doncs queda una mica pobre. I aquí ja vam, bueno, i aleshores va començar a sorgir la possibilitat aquesta del pla que era pla de protecció de complements emblemàtics, li donem una volta i el reconvertim en el pla especial de protecció de la qualitat urbana i no sé què, quantes coses més, no? Per què? Bueno, doncs aprofitem aquest pla per fer un catàleg
que és una part del pla, i a més donem una sèrie d'eines per intentar preservar determinats ambients, determinats espais de la ciutat perquè no es malmetin, especialment la zona de la ciutat vella on hi ha més pressió immobiliària. I aquest pla, a banda del que és la preservació patrimonial d'aquests establiments, també establia criteris de qualitat de tots els rètols dels establiments de la ciutat, establia criteris a l'hora d'ajuntar locals en Ciutat Vella, de manera amb la voluntat d'evitar que es fessin grans locals que poguessin ser susceptibles de comprar-los per grans empreses multinacionals i, per tant, intentar preservar el comerç de proximitat ajuntar molts locals, intentant que quan s'ajuntessin dos locals es mantingués la imatge de la ciutat en què els edificis creixin separats i, per tant, si tu compres dos botigues en dos edificis separats i les vols unir, has de preservar la morfologia de cada un dels edificis i no fer una destrossa de la que són les plantes baixes per mantenir aquesta qualitat urbana de l'espai públic. No? I això és el que va fer aquest pla i per això aquest nom tan rimbombant i tan complicat, perquè a més de fer el catàleg va dedicar-se a fer una sèrie de coses addicionals, moltes que ja estaven recollides a la pròpia ordenança de paisatge urbà, el tema de la rotulació dels establiments i demés, però que es va voler donar un èmfasi addicional per sortir amb més volada a l'opinió pública. Respecte de l'al·legació, és veritat que quan es va resoldre aquesta al·legació es va entendre com un aclariment, més que com una al·legació, una protesta. No, en cap moment s'ha entès com una voluntat de dir volem que aquest pla es canvi i que això no serveix, no? Sinó és una al·legació. Hi ha al·legacions que volen tombar el pla, per exemple, de propietaris d'establiments emblemàtics, el que volien és deixis d'històries, no protegeixi res, per tant, deixi anul·lir el pla, i aquesta que va presentar vosaltres no tenia aquesta intenció i així es va entendre. Com tu deies, hi havia dues parts. Una, que era la catalogació de béns d'interès documental, que no està estipulada i per tant s'ha de crear i no és una cosa senzilla, i que si s'hagués hagut de fer hagués implicat un retard important a la tramitació del pla i no haguéssim arribat, hi havia una urgència política per fer-ho. I la segona, quan parleu del projecte necessari per a remodelar una botiga emblemàtica, enteníem que el pla ja ho recull d'alguna manera en el moment que tu catalogues una botiga i algú vol fer una actuació sobre aquella botiga i has fet una fitxa amb temes que s'han de preservar, per poder tocar qualsevol cosa d'allà hi ha d'haver un projecte, perquè això ha d'haver un informe de patrimoni que requereix que algú competent faci un projecte per d'actuació sobre aquella botiga. Per tant, la segona part de l'al·legació d'alguna manera ja estava integrada dintre de la... al moment de fer la fitxa i catalogar els establiments ja estava integrada i per tant ja estava resolta, ja estava donada. Per tant, mitja al·legació diguem que ja estava incorporada en el pla. És veritat, i feu èmfasi, en que l'interiorisme i el disseny dels espais va molt vinculat al producte concret i a la forma de vendre a cada moment i per tant catalogar aquestes coses, a no ser que sigui en un fons documental, és difícil i no té massa sentit. El que es va voler catalogar bàsicament són pedres i mobles, però els mobles amb una salvetat. No podem obligar que el moble estigui en aquella botiga, perquè com a definició és un bé moble. El que sí que podem preservar, escoltin, això sisplau no ho malmeti. També és cert que hi ha determinats mobles que o estan en aquella botiga o perden tot el sentit. Val? Però si més no és dir, miri, aquest moble és d'interès. Aquest moble té una... O sigui, a banda del que són els elements arquitectònics, que aquests per descomptat s'han de mantenir, i bueno, per descomptat entenem que s'han de mantenir i es pot fer un projecte que els tingui en compte, tot el que són mobles, abans de destrossar-los, digui'm què farà. No? I per tant, aprovem conjuntament què es farà. A lo millor s'han de portar a un museu, a lo millor s'han de traslladar a una altra botiga, perquè l'activitat d'aquell lloc continua en una altra botiga, etc. L'Ajuntament, per protegir aquests comerços, a banda de la protecció, va fer una sèrie d'actuacions de contactar amb cada un dels establiments per veure si tenien relleu generacional, per mirar de potenciar la seva manera de gestionar el negoci, per fer un reubicat en aquells llocs on hi havia molta pressió immobiliària per traslladar-se, buscar-li un local proper on pogués continuar desenvolupant l'activitat encara que no fos allò al centre del Ruell de l'Ou. O sigui, diversos programes amb Barcelona Activa i demés perquè aquests comerços poguessin continuar existint. Alguns, el cas més que ha sortit més en premsa, el de l'Ingenio. A l'Ingenio, una botiga que ven capgrossos i demés, que per tant té la volada que té, però que era molt interessant que es mantingués a la ciutat, era l'última que quedava i tal,
la dona que el regentava jubilava i també tenia un interès particular que era dir, ostres, jo em jubilo i la meva jubilació és justament la botiga. Per tant, jo vull obtenir una renda suficient d'aquesta botiga que em permeti complementar la jubilació perquè si no, no dimenjo, no? Clar, si volíem mantenir el negoci, la gent que estava interessada en continuar amb aquell negoci deia, jo sí, però aquesta renda no la puc pagar perquè el negoci no dona per tant. Hi ha hagut una feina molt important des de Barcelona Activa per aconseguir que al final se l'ha quedat el rei de les màgies, se l'ha quedat, per aconseguir arribar a un pacte, la senyora ha sacrificat part dels seus ingressos, els altres, tots plegats han fet, tots han cedit una mica perquè la botiga pogués continuar. S'han fet coses així. O sigui, que el pla era molt ampli i tenia moltes vessants per protegir aquests programes. Les 51 al·legacions, la majoria, la immensa majoria, eren de propietaris o llogats d'establiments que demanaven o bé correcció d'errors de la fitxa, perquè escolti, aquest moble que vostè diu que és de l'any no sé què, el va fer l'any passat el no sé qui, per tant no el catalogui, que no té sentit. Bueno, i moltes es van estimar quan es va veure que hi havia errors en l'elaboració de les fitxes, o a vegades eren només canvis de noms i que el que va fer el moble no va ser Flanito, va ser Menganito, i errors que alguns eren 260 i pico botigues, al final van quedar 211 perquè algunes van quedar fora perquè les al·legacions deien que no corresponia a catalogar-les. Val? Hi ha una... Dintre de l'al·legació hi ha un element també que diu, home, no ens guardeu la llibertat dels dissenyadors de tenir que mantenir uns elements quan nosaltres podríem fer una cosa molt diferent. Jo aquí tinc una salvetat de dir, escolta'm, hem catalogat 211 botigues, de les quals no tot és d'interior, sinó que moltes coses són de la part exterior. En aquesta ciutat hi ha 78.000 establiments en planta baixa, dels quals 50.000 són entre botigues i restauració. Home, si de 50.000 hem protegit i hem restringit que no pugueu actuar lliurement del tot amb 211, tampoc és un percentatge tan alt com per dir que us hem fet fora del negoci, no? Vull dir, que al final també hem de mirar que el que s'ha equilibrat, no sé, és com dir, la pedrera, no es poden fer determinades actuacions perquè està catalogada com un interès, com un bé cultural d'interès nacional, i per tant, mira, tu pots tenir idees brillants però no pots fer segons quines coses d'allà, no? Pues aquí, amb aquest 211, s'ha de tenir una mica més de cura. El qual no vol dir que no es fiqui un projecte i modificar el que es vulgui, sinó que s'ha de fer tenint en compte que hi ha uns valors a protegir i a preservar. Per tant, la voluntat una mica era mantenir aquest equilibri d'aquestes poques botigues que encara en resten de valors històrics. També és cert que aquestes botigues, tots som conscients que és qüestió nostra que es mantinguin o no. Si anem a comprar, es mantindran. Si no anem a comprar, òbviament no es mantindran. Jo sempre dic que el meu avi tenia una carboneria i si l'haguessin fet emblemàtica no sé què faríem amb el carbó. No haguéssim... Per tant, hi ha establiments que per l'evolució del mercat no tenen futur. Hi ha algunes que sembla que no i s'han reconvertit i han continuat el mateix tipus de negoci modificat. La cereria Sobirà, de punt de tancar, l'ha agafat la filla, ha fet una reestructuració del negoci venent també espelmes, però amb un altre caire venent per internet i demés, i ha revifat el negoci i funciona molt bé. Per tant, a vegades també aquest ajut que s'ha pogut donar per reinventa't i demés ha funcionat molt bé i el mantenir aquests negocis. També és cert que s'han fet altres projectes per mantenir la botiga emblemàtica i que, com dieu vosaltres, ha perdut tot el caliu. No sé, la camiseria Bonet, a la Rambla, va passar de ser la camiseria que venia, bueno, camises i mitjons i que era molt emblemàtica, la va comprar una cadena d'aquestes pakistanès que venia samarretes. I sí, vam aconseguir que mantingués el moble, però és que penjava les samarretes al moble i el moble ni es veia, i la veritat és que no tenia cap gràcia. I ara, també en negociant, se l'ha quedat Lladró a una filial de Goma. Bueno, Lladró per vendre figures de les seves. I sí, ha mantingut el moble, ha mantingut tot, però el caliu de la botiga no hi és. És fred. No té, serà emblemàtic perquè l'hem catalogat, però no té el caliu. Per tant, la funció de l'administració aquí és molt complicada perquè els interessos són molt diversos. Moltes vegades aquestes botigues emblemàtiques funcionen en tant en quant hi ha una evolució del negoci. Vam crear un programa en el seu l'any del comerç, que jo crec que aquest sí que té molt més a veure amb aquest caliu del negoci, que era un premi que es donava a certes botigues que es deien arrelats, que eren botigues que tenien un arrelament en el barri i que la gent les coneixia i era gairebé un centre
de trobada dels veïns i reconegut. Hi ha alguns bars, a prop de casa meva hi ha una ferreteria que és molt petita, només té una botiga, però que ven de tot i el més especial que puguis trobar és que tinc una taca de tomàquet que m'ha caigut en el sofà i no sé com trobar, té un producte especial per treure taques de tomàquet en la... Sí? Pues, aquesta, i que tothom la coneix i tothom va allà. Bueno, pues, és un altre reconeixement a aquestes botigues per intentar que mantinguin el caliu aquest de la barra. Si ara... Després d'aquesta primera ronda, no sé si voleu fer algun altre comentari. No, jo com a col·legi, una mica seguint el que es comentava per part del Jordi, estem encantats de que el debat sobre el disseny d'interiors es faci aquí a la casa dels arquitectes. Érem conscients d'una contradicció greu. Per una banda, dèiem, el caràcter ineluctablement, com es diu això, efímer de l'interiorisme, i per altra banda, ja que hi ha unes fitxes, ja que hi ha un pla, doncs mirem de col·laborar i millorar alguns aspectes. No? Jo penso que la idea del BID, del bé d'informació, bé d'interès documental, és molt interessant, això. No sé, per exemple, imagina't l'Àncara i Delfín, que mentre estàvem debatent això acabava de tancar les portes, no? No va ser premi FAT perquè quan es va inaugurar encara no estaven establerts els premis FAT. Va ser 3 anys abans del FAT. Però era una llibreria, bueno, un establiment emblemàtic per excel·lència. I no va arribar a temps a la seva salvació. Com a disseny i com a activitat. Les dues coses, esclar. Sí, sí, tens tota la raó. I fixeu-vos, jo vaig entrar en relació amb l'Erwin Bechtel, que havia dissenyat això, però que ell es considera un artista plàstic, un grafista, vaja, de la creació visual. I vaig estar xerrant amb ell una bona estona, i jo li vaig demanar, però no tens dibuixos, no tens plànols? Diu, no, diu, això ho fèiem a través d'uns dibuixets meus que el contractista els transformava en dibuixos d'obra i llavors a partir d'aquí doncs, es construïen els elements. O sigui que no hi ha un projecte, no hi ha un projecte. Hi ha un projecte que vam presentar a l'Ajuntament i poca cosa més doncs, perquè ens donés el vistiplau de la reforma del local. O sigui, s'ha perdut una ocasió magnífica per tenir un bit, a títol pòstum, evidentment, no? Però no hi ha manera en aquest moment d'aconseguir, llevat d'algunes fotografies que es van fendre en el seu moment, d'un alçat, d'una planta, d'uns detalls constructius que han desaparegut amb la botiga. Doncs abans de que passi, per exemple, amb el flash-flash, doncs correm, no?, per exemple, a documentar-lo. Per tant, jo penso que val la pena incorporar aquesta categoria a les que ja hi són, no? I no sé si és molt, molt complicat a hores d'ara, no? No compromet massa. No. També hem de buscar la col·laboració dels voluntaris o dels voluntaris perquè abans de I una cosa que també va sortir en els debats que em va semblar molt interessant. El paper que les escoles poden fer en aquest aspecte, no? Vull dir, que una part d'una assignatura sigui el fer l'aixecament de l'establiment emblemàtic, o digue-li com vulguis, no? I que permeti amb una classe fer una reflexió sobre aquell espai, aquells materials, aquell disseny, etc. En el propietari li pot sortir gratis, per entendre'ns, no? O pagant, no sé, els cafès dels estudiants. I cuidado, a mi em van explotar quan estudiava
com a estudiant i he intentat no explotar estudiants i en canvi he perdut concursos d'urbanisme perquè jo posar un preu i com que el professor corresponent de l'escola el dibuix el li feien els estudiants, podíeu fer una oferta més barata. Vull dir que no estic ara intentant, no? Vull dir, fer un mercat paral·lel raro, però que va ser un dels temes que va sortir en aquests debats. Vull dir, com el fet de documentar una botiga podia ser doncs, motiu també d'una classe interessant, no? Bé, ho dic perquè són idees que també han sortit, no? I permetem que insisteixi en el tema del projecte i no per una qüestió gremialista. Vull dir, el ser professor d'una escola de disseny i d'interiorisme i ser arquitecte podria semblar això, però no és això. És que jo crec d'una manera absoluta i convençuda de que el projecte és la millor manera per revelar les qualitats artístiques del lloc. El projecte és una resposta d'art a l'art previ. I, per tant, em fa l'efecte de que això, exigint que els facultatius que signen els projectes siguin les persones competents o siguin les que han adquirit aquesta competència a través dels seus estudis, m'entens? I això no surt enlloc. Corria la brama, quan teníem aquesta d'allò, aquestes jornades, de que algun permís algun permís o alguna llicència d'obres s'havia otorgat a un enginyer químic. Sí, sí. No, sóc jo que ho vaig posar sobre la taula, eh? No, a veure, amb aquesta història de la llibertat de mercat i tot això, les llicències d'activitats les pot fer des d'un enginyer industrial, tots els meus respectes, fins a un enginyer tècnic químic, no? Bé, doncs hi havia a vegades que i no hi havia manera de dir, escolti, tots els meus respectes a la seva professió és tan digna com la meva, no estic... Però esclar, ara perquè tothom dibuixa igual, però quan a la nostra època els arquitectes rotulàvem amb les lletres verticals i els enginyers amb les lletres inclinades, no? I automàticament només veient un plano ja veies si ho havia dibuixat un arquitecte o un enginyer, que fan magnífics projectes i que fan coses magnífiques, no? Jo no em posaré mai a dirigir un laboratori de produir no sé què químic o una fàbrica de pintures, no? Escolti, per favor, no? I això es dona perquè la legalitat tampoc ajuda en aquests aspectes a que els que intervinguin siguin gent amb estudis apropiats pel tema que està fent, no? El grau de disseny de l'interior, l'arquitecte. No hi ha res més. Si em permeteu, abans de donar la paraula, jo volia, com que tinc el llibre a la mà, no? És la meva tasca com a coordinador, recordar, no?, que diguem la voluntat, no?, l'objectiu d'aquest llibre és recollir aquests debats, però també sobretot oferir un document que jo crec que és important ara i que serà important en el temps. El llibre ara, en aquesta xerrada, òbviament, doncs ens hem centrat sobretot en l'al·legació i en el problema conjuntural sorgit, no?, de la llei d'arrendaments urbans, però el llibre el que pretén és ser un exemple, un material que pretén historitzar aquest art, aquest món tan intangible, tan fugisser, no?, hem dit, per naturalesa, no?, ple d'ambigüitats, no?, de tota mena de contaminacions, no?, que és el de l'interiorisme comercial. I d'aquí la necessitat de fixar, no, no fixar l'objecte, no?, però sí fixar i anar a la memòria i fer-ho de la manera més rigorosa i més científica possible. I jo crec que en aquest sentit el llibre pot semblar una mica estrany per aquestes dues parts, no? Una que parla de l'actualitat i l'altra d'història, però en realitat totes dues són història, en el bon sentit de la paraula, perquè estem parlant de la necessitat d'historiar, no?, de retenir, no?, per la col·lectivitat, no?, doncs aquesta memòria no sentimental, no?, sinó patrimonial. No? Tota aquesta al·legació i aquestes reflexions ara són relativament recents i d'aquí 10 anys, no?, serà un document. Això serà un document que
És un llibre que, jo crec que paradoxalment no passa en molts llibres, tindrà més valor, ara té interès, però tindrà d'aquí 10-20 anys, tindrà encara més valor, perquè és una de les poques fotografies des del punt de vista del sector, del professional, no?, de com es veia aquest debat. I a la vegada, els exemples que nosaltres plantegem no només representen la complexitat laberíntica, no?, les múltiples facetes del problema, sinó també la riquesa d'aquest patrimoni. O sigui, com anar més enllà d'això que tu has dit, i jo ho he pres així literalment, no?, diu, superar aquesta facilitat de dir això és maco i s'ha de guardar, no?, perquè tots ho sabem, el perill de Barcelona, i com de tantes ciutats, un fenomen que els sociòlegs han estudiat, és convertir-se en ciutats maques, no?, i Barcelona és la ciutat maca per antonomàcia, no?, ens diuen que, no?, som els camacos, però en realitat més aviat els camacos són els que venen de fora i venen a Barcelona, ells diuen camaco, no?, i nosaltres som presoners d'aquesta macura i d'aquesta bonicura. Els dissenyadors lluiten contra això, contra aquest prejudici també extern, no?, dels professionals d'una certa, un cert esteticisme, quan en realitat, doncs, al darrere hi ha una vocació projectual, no?, i una funció social que es reivindica des dels centres, no?, com eina, no?, aquí els exemples que tenim, com veureu, treballen o es refereixen a la retracció comercial, es refereixen a les botigues com el Popular, no?, de la Antònia Palausi, que eren importants no pel projecte ni per l'arquitectura, sinó diguem-ne per els productes i la influència cultural i estètica de la botiga, no?, les galeries d'art, no?, la galeria René Metras, no?, que són continents i contenidors i que estan íntimament lligats a la història de l'avantguarda, no?, i que en aquest sentit, doncs, serien susceptibles de perpetuar-se, no?, la presència del Dacó, de Traïció de la Massana, no?, amb la Júlia Palou, etcètera, etcètera. No? Jo crec que això interessa a qualsevol que vulgui conèixer quin és, no l'estil Barcelona, perquè no existeix, no?, no que és la bonicura de Barcelona, però sí la riquesa patrimonial del comerç barceloní i la necessitat de debatre això des del rigor professional, no? I per això ara doncs, faig la reivindicació del llibre, que alguns aquí el coneixeu, no?, però com a part, com a document, no?, més enllà del debat conjuntural, com a material d'estudi historiogràfic, perquè és això el que es dedica en bona part al grup de recerca en estudis en història i estudis del disseny d'eina. No sé si voleu fer alguna intervenció. Sí, no? Oriol? Una mica abundant amb el que ara deia d'una altra manera, més a la meva manera. Penso que un aspecte que, amb el qual el llibre o la publicació fa un gir és que quan es parla d'aquesta problemàtica de les botigues, i és molt curiós sentir-ho, però sempre ens estem referint, s'està creant com un imaginari d'aparadors, mostradors, boiseries, etc., d'un tipus particular de botiga, que és molt pintoresca i que genera molt paisatge urbà, és cert, però i que està efectivament en perill i aleshores davant del perill ve l'actuació patrimonial. Però el llibre, els exemples que posa, intenten canviar aquest imaginari. Perquè del que estem parlant no és d'una actuació, només d'una actuació davant del perill de pèrdua material d'un patrimoni, sinó de memòria de la ciutat. I aquesta memòria immaterial també és una responsabilitat civil i pública de l'administració. I es mostra, doncs, no amb aquestes boiseries, sinó que és un altre gir, amb material, diguem-ne, amb actuacions molt més modernes, que encara potser no estan tant en risc de desaparició, però ho estaran. I que, per tant, necessiten un tipus d'actuació, potser una actuació en aquest sentit que apuntava l'Enric Stigman de documentar. Documentar, ara que estem a temps de documentar, i això el llibre també ho fa d'una manera curiosa, que és triant tot de botigues desaparegudes. Em sembla que és una característica que té, que tots els exemples triats ja són coses que no estan, però en canvi sí estan en la memòria de la ciutat. No? I aquest gest em sembla interessant
per deixar de veure aquesta qüestió imaginant el Quilmes i una sèrie d'establiments molt tipificats, no? I veure un registre molt més ampli de locals. Quan el catàleg, per llei tots els ajuntaments haurien de tenir el seu catàleg, no? Perquè aquest també és un tema que això està molt concentrat en Barcelona, però que vam intentar també que, bueno, de botigues importants n'hi ha a tot Catalunya, per sort, no? No tots els ajuntaments ni molt menys tenen el seu catàleg o amb el nivell que haurien de tenir, però ja fa temps que va aparèixer aquesta categoria del bé d'interès documental. Fins i tot la llei això no en parla, però després es va dir, quan fem el reglament doncs l'introduirem perquè pot ser un element important. Però com que el reglament no s'ha fet, doncs ha quedat penjat, no? Però quan això es va fer, es va proposar en el cas del catàleg de Barcelona, dels plans especials de protecció, algun polític va dir, escolta, n'esteu segurs? Perquè podran dir, que bèsties que van ser carregant-se això, no? Que una mica és l'esperit que tenen alguns d'aquests llibres que han anat sortint sobre la Barcelona desapareguda, la Catalunya oblidada, tot això. A veure, que consti que quan parlàvem d'aquests temes no era per això, no? Era per dir, són coses que ja sabem que acabaran desapareixent, per tant, bueno, estan dins de la seva mateixa essència, no? Però almenys podríem saber l'àncora i el delfín, com va anar, com va funcionar, com... o tota aquesta altra sèrie d'edificis, no? Resulta que sí que, amb els anys d'experiència del catàleg de Barcelona, hi ha algú que ha dit, escolteu, per què veu deixar tirar a terra aquest edifici, si era tan interessant, no? Bueno, doncs, es podia explicar. Vull dir, un edifici molt interessant, de planta baixa i pis, en un lloc on, desgraciadament, el planejament urbanístic deixa fer planta baixa i sis, és difícilment integrable, o escolta, ha desaparegut per això, però en canvi tenim un bon reportatge fotogràfic, un bon aixecament de plànols important, no? Bé, doncs, aquesta tècnica jo crec que és importantíssima pel tema que hem estat parlant durant tota aquesta estona. Sí, hola. Volia saber per què els establiments que han seguit vius, que tenien la categoria, en el seu dia van ser valorats com guapos per sempre, per què no estan tots en aquest llistat dels triats del 2011? Per què s'han deixat establiments, per exemple, tan emblemàtics com la pastisseria Renyer? Alguns no hi són perquè està tot l'edifici catalogat. Hi havia un criteri que quan estava tot l'edifici catalogat... No és el cas de la pastisseria Renyer. Pues... Perdona, però aquesta pastisseria Renyer està protegida des de l'any 2000. No. I tant, vaig fer-ho jo. Home, em diràs que no. Ara en el nou catàleg no està. Era la meva pastisseria quan era petit i per això sabia que era important. No, escolta, però en el nou catàleg no està. No, perquè jo reivindico el catàleg... Ja ha deixat de ser, ja no està protegida. Però si no l'han canviat, el catàleg. Vaja, que n'hagi passat els últims 15 dies. El que n'ha sortit en el nou catàleg de protecció d'establiments emblemàtics. Perquè ja està en l'altre. Perquè estava a l'altre. Sí, el que ja està en l'altre... No treu l'altre. No treu l'altre. El que ja està en l'altre es continua a protegir. Per tant, el que no s'ha fet és protegir dues vegades el mateix... Bé, hi havia alguns establiments que no s'han protegit perquè ja està protegit tot l'edifici, està en el catàleg del patrimoni i, per tant, no ha calgut tornar-lo a posar. Però molts dels que estaven tornen a estar en aquest 2011. No entenc res. No, perquè... Ai, del 2000, sí. En aquest catàleg només s'ha intentat catalogar allò que ja no estava recollit específicament en l'altre catàleg i que tenia interès per ser catalogat. També, no m'excuso, aquest catàleg nosaltres sempre hem treballat dient que era la primera fase del catàleg,
perquè entenem que ni són totes les botigues que ni són totes les botigues que haurien d'estar i possiblement no totes les que estan haurien de ser. Per tant, era una primera fase que es va tenir que fer correcuita, no reconeixem, amb un equip d'historiadors molt bons, amb arquitectes molt bons, però que no han recollit i que no han pentinat tota la ciutat per recollir tots els establiments que mereixerien estar. Però el criteri és, quan estava una botiga en un edifici que ja estava catalogat, no entrava dintre aquest catàleg, perquè ja s'entenia que estava dintre del catàleg de històric patrimonial, i si hi havia dues botigues, em sembla que només catalogades en el catàleg aquest específicament com a botigues, i una era aquesta, la pastisseria Reina, si no recordo. Sí, no, hi ha farmàcia. No, una farmàcia. Jo no ho he explicat per no allargar-me, el gran problema és quan catalogues una part d'un edifici, com pot ser una planta baixa, una botiga, no? Què passa amb la resta? Que aquest és un tema que també s'havia de desenvolupar després de l'aprovació del catàleg del 2000, però que no es va arribar a plantejar perquè, bueno, la disminució del número de persones del servei i tot això va fer que, bueno, el dia a dia no et permetés fer altres coses. Però el catàleg del 79 és el primer catàleg de Barcelona que posa que cataloga botigues amb coses raríssimes. Repassant-ho aquests dies, la farmàcia Bolós, que és la planta baixa d'una cantonada de Rambla Catalunya i València, fa mitxera amb un establiment que havia sigut una carnisseria modernista i que no se mateixa, i són dos fitxes diferents i contradictòries entre elles. Però, bueno, almenys cada una pel seu costat. Això són coses que sí que es van intentar arreglar en el catàleg del 2000, perquè, per exemple, es va catalogar la resta de l'edifici, que si us el mireu és un edifici magnífic i que tenia no només les botigues a sota, sinó també la resta, o coses... Que és difícil protegir només un tros i no un altre. I la pastisseria Renyer, ho tinc molt clar per això que t'he dit, que és on anava a comprar croissants jo quan era, sortia d'escola quan era petit, davant de les ganes dels polítics de catalogar almenys de coses possibles, com que l'edifici no està catalogat individualment, però està inclòs dins de l'àmbit d'ordenança de l'Eixample, doncs es va considerar que l'edifici estava catalogat, no? I la botiga es va posar. La part, diguem-ne, d'entremat jurídic que hi ha darrere d'aquestes decisions és complicada per fer-ho ara amb una taula, però sí que em sembla que val la pena que surtin coses d'aquest tipus perquè, com que els catàlegs es revisaran algun dia, doncs, tant el general com el de botigues, doncs que tot això es pugui també tenir en compte. I després, clar, no he pogut llegir tot el llibre, només en diagonal, però el tema de que els bancs són els que s'han carregat màxim patrimoni, sobretot a algunes zones de l'Eixample, d'antics, no sé, botigues textils, magatzems importants, tot això, es parleu o heu estudiat? No sé si surt explícitament, però aquest és un tema super, super conegut, no? Jo recordo una conferència del David Mecki en aquesta, no en aquesta taula, perquè ha canviat últimament, però sí en aquesta mateixa sala, explicant el canvi no només de les façanes del Passeig de Gràcia, sinó de l'ambient de les voreres del Passeig de Gràcia, a un moment en què tants bancs es van instal·lar al Passeig de Gràcia, i durant la tarda, com que tancaven a les 3 de la tarda, no hi havia activitat, però estic parlant dels anys de finals dels 70, ja. Vull dir que això fa... Això sí, ja, d'aquestes sí que ja és un clàssic, no? Sense comptar les immobiliàries dels bancs que s'han carregat els edificis, no? Tenim alguna paraula més, algun comentari? No? Pues llavors, primer de tot agrair-vos a tots la presència, sobretot diguéssim per venir a la casa de l'arquitectura i dels arquitectes, que sou benvinguts. Agrair al Xavier Olivella per part de, com a representant de l'administració, que hagi vingut a explicar
la posició de l'administració en un tema de la complexitat i de l'interès com el que m'ha abordat, l'exvitrani i l'Enric Stigman per part d'Eina, com a publishers i com a president de la Fundació, perquè és un plaer per al col·legi que tornem a restablir lligams amb Eina i també a partir d'aquí amb altres instituts i acadèmies del disseny, i amb en Jordi Rogent com a arquitecte expert en patrimoni, diguéssim, per la seva col·laboració constant amb el Col·legi d'Arquitectes i amb aquest cas també. I però sobretot també amb la cooperativa Jordi Capell, que és la que suporta, diguéssim, aquestes activitats que ja són un cicle de les activitats culturals que es produeixen aquí al col·legi i que, per tant, diguéssim, continuem comptant amb ells per les pròximes, diguéssim, sessions. Doncs moltes gràcies a tots i bona nit. Gràcies.